Ja està en marxa el Servei d'Atenció Psicològica per a adolescents i joves d'entre 12 i 20 anys que el Pla Local de Salut de les Franqueses ha posat en marxa de resultes de l'increment de problemes de salut mental entre infants i joves del municipi. I és que una de cada quatre persones patirà un problema de salut mental al llarg de la seva vida, el 75% dels quals comencen abans dels 18 anys, segons dades de l'Organització Mundial de la Salut. És un servei de suport psicològic, no podem fer teràpia com a tal, però sí que és un acompanyament per a l'assessorament de la salut mental d'aquests joves de 12 a 20 anys. Era una proposta que venia de la taula de salut del municipi amb altres agents que són en aquest cas a l'ambulatori. El servei permet destinar entre una i cinc sessions de 45 minuts a cada persona atesa. Aquestes sessions estan pensades per assessorar, orientar i promoure el benestar emocional dels joves per tal d'evitar que angoixes puguin derivar a trastorns i patologies. S'ofereix de manera individualitzada pel personal sanitari col·legiat en psicologia. Fem un acompanyament en tots aquests aspectes de la vida quotidiana que poden ser per angoixes, per algun malestar que els incomoda, per lliurar d'aquesta càrrega una miqueta i poder fer una orientació per si més endavant poden desenvolupar alguna patologia o alguna coseta de salut mental. Aquest servei de suport psicològic es durà a terme els dimarts de 4 a 6 al Centre Cultural de Bellavista i els dijous de 4 a 6 a Can Ganduixer.